Bon dia, benvinguts a la 116a hora solidària convocada per Comitè de Solidaritat Cap Treva per a la repressió a Espanya durant les festes nadalenques, tampoc Cap Treva per a denunciar-la. Avui, amb la 116a hora solidària i amb les Nadales per la Llibertat, recordem i denunciem la repressió que pateix el poble català a l'estat espanyol i denunciem el silenci vergonyós d'Europa i de l'estat francès. La repressió ens la va explicar el mosso d'esquadra, Albert Donaire, el dijous passat a Sant Cebrià. Una repressió que per ell va començar el dia 1 d'octubre, quan es va interposar entre el poble i els guàrdies civils. Des de llavors, l'estat espanyol no ha parat d'atacar-lo per les seves idees i tampoc no ha tingut, malauradament, el suport que es podia esperar de la Generalitat. La seva intervenció va ser dijous un moment d'emoció i de tristor per a tota l'assistència. Doncs nosaltres li donem tot el nostre suport i a tots els represaliats. Ara seguim amb la cronologia que ens ha preparat el Bringuet Ballester i que llegirà amb Beludeta.